Interessant, eh? Carla González té el bon costum i la capacitat de fer interessants i necessàries contribucions des de l'àmbit acadèmic per a explicar les implicacions sociolingüístiques que té la música en valencià. Als aborígens del territori sonor ens ha fet il·lusió comprovar que en el seu darrer treball de final de grau de llengua i literatura catalanes esmenta el nostre programa, amb el títol Encara ens calen cançons d'ara, música i normalització lingüística al País Valencià. En els 10 últims anys, el territori sonor valencià s'ha produït una proliferació de solistes i de grups que s'expressen en la nostra llengua. Esta eclosió quantitativa, qualitativa, és insòlita. Les preguntes que et fas tu en aquest interessant estudi és fins a quin punt contribueixen els músics que fan servir la nostra llengua per a normalitzar-la? Sí, perquè sempre s'ha parlat que hi ha 3 agents de normalització lingüística, que és l'ensenyament, els mitjans de comunicació i l'administració, però jo sempre he defensat, com a mínim des de fa 10 anys, que al País Valencià els músics són qui més ha contribuït a la normalització lingüística d'aquest país. I llavors també veient l'evolució d'aquests 10 anys veiem que el nombre de músics i cantants en valencià s'ha duplicat. Actualment podem parlar d'uns 200 solistes i grups en valencià i em sembla que la seva contribució és enorme i que continuarà sent molt de temps més si tot continua com sembla que continuarà. L'objectiu principal que es planteja en aquest treball és doble. D'una banda, analitzar la música en valencià des de la nova cançó fins a l'actualitat i d'altra, augmentar o argumentar de quina manera els cantants i músics contribueixen a aquesta normalització lingüística. Quines conclusions n'has tret? Quina és la situació actual de la música en valencià? Doncs, a més de comprovar aquest bon estat de salut, de que ja fa temps que parlem, una de les conclusions, per exemple, és veure com el valencià està normalitzant, la música en valencià està normalitzant l'ús del valencià en un àmbit importantíssim com el de la música, que és un espectacle de masses, i també el fet de comprovar, com per exemple el cas d'Abraham, gent castellanoparlant. En total, de 70 músics que vaig enquestar, n'hi havia al voltant del 25% que, tot i tenir com a llengua primera el castellà, la seva vida musical, és a dir, els seus projectes musicals eren totalment en valencià o parcialment en valencià, i per tant veure que és una llengua que gràcies a la música s'està normalitzant. O també el fet que al principi molts músics cantaven en valencià per lleialtat lingüística, per defensar la llengua, per reivindicar-la, i cada cop hi ha més músics que alguns també canten en valencià per reivindicar la llengua, però molts ho fan simplement perquè és la seva llengua i és la llengua amb què se senten còmodes cantant. Per tant, també hi ha una normalitat en l'ús de la llengua des d'aquest punt de vista artístic o musical. Anem per bon camí? Jo crec que anem per molt bon camí. I a més, no només és la quantitat, sinó, també ho comentaves, la qualitat. Perquè, evidentment, per molta quantitat que hi hagi, si la qualitat no fa que la música arribi a un públic, que els mitjans de comunicació se facin ressò, que els festivals programen als cantants i músics, no aniríem enlloc. Però realment anem per molt bon camí i jo crec que la música en valencià continuarà normalitzant la situació de la llengua. Tot i que encara ens calen cançons d'ara, i per molt de temps, perquè jo vull escoltar música en la meva llengua com vull llegir poesia o narrativa. Sí, i tant. Carla González, moltíssimes gràcies per la teva aportació. A vosaltres. Per estar així acompanyant a Abraham Ribas. Abraham, gràcies per aquesta roba estesa que avui ens has portat així, al territori sonor. Moltes gràcies a vosaltres. I recordem que tenim un concert molt pròxim, el dia 1 de febrer, al Mar d'Amura, Cabanyal de València, 23 de març al Barnassans. Però d'això ja en parlarem. Molt bé. Salut i música, aborígens, fins dilluns.